activitats hi haurà fins als 14, 15 anys, obert des de edat de 1-2 anys fins a 14 o 15 anys a la plaça Pere Cornell. Hi haurà activitats de tot tipus relacionades amb el Carnestoltes, i serà un Carnestoltes pirata. Aleshores, bé, esteu tots convidats a vindre, a jugar, a pintar-vos les cares, a fer manualitats, a fer-vos la disfressa pirata, a jugar als inflables. Hi haurà molts inflables de moltes maneres i totes ambientades.